L'Hoquei Club Ripoll va jugar aquest diumenge un partit amistós davant la selecció catalana per celebrar el títol de Lliga i l'ascens. La selecció dirigida per Jordi Camps i amb jugadors d'Hoquei Lliga com el ripollès Jaume Ferrés es va imposar per 1-3 en un partit on ja en els primers minuts van aconseguir una còmoda avantatge de 2 gols. Els ripollesos van poder reduir diferències amb 2 penals que van desaprofitar, primer Carlón i després Ivan Mora. A més, també van disposar d'una gran ocasió amb una bola al pal del mateix Ivan Mora. Abans del descans, però, va ser la selecció catalana qui va sentenciar amb el 3er gol que deixava el marcador en un clar 0-3, amb el que els 2 equips es van retirar als vestidors. En la segona part, els de Ripoll van reduir diferències per col·locar l'1-3 i a més van tenir diverses ocasions per acostar-se encara més en l'electrònic. La selecció catalana es va decidir a mantenir el resultat i només va tenir una ocasió clara per marcar amb un xut al pal. Al final, el partit es va acabar amb l'1-3 favorable al conjunt de Jordi Camps.